i generar una riquesa molt gran. Després d'entendre la diagnosi de Weinstein, això ens permet ser conscients. A Manà va començar a la 2020, arran de cap de fibró que meva fa, que va acabar de destruir o trencar 300.000 arbres. Quan vam veure totes aquestes soques allà a la tramuntana, ens vam fer la pregunta a veure què podem fer amb aquella fusta, què tenim i què podem fer. Clar, aquesta idea de com poder donar una segona vida a l'arbre i, per tant, com a partir d'aquesta fusta podem construir un món. Jo crec que és important entendre que aquestes accions van enfocades a cuidar els boscos, retallir tota la indústria que ha anat creant les seves relacions amb el territori. Tot això gràcies a uns dissenys que han de permetre arribar a tothom. I arribar a tothom perquè al final el que hem de mestre és comunitat. No només una comunitat amb el tema de la fusta, també generant comunitat hi ha natura que recupera la llana de les uves, teixits vicents, amb tota una cultura que duim darrere dels teixits i de més, amb palmes i brins, tota aquesta cultura d'acordar que hem anat perdut. I aquestes accions conscients, juntament amb tota una comunitat que ha de sol·licitar aquests productes, és el que permet que això pugui ser un èxit. És com una relació entre dissenyadors i artesans on s'ha d'aprendre mútuament de construir fusta. Totes aquestes feines, totes aquestes accions que hem anat fent, el que ens ajuda és a tenir una consciència d'on som i cap a on volem anar. I les exigències han de venir per part de la societat. Un dels punts importants d'aquest projecte és realment fer comunitat. Però el fet és que al final hem de tenir una comunitat que ens demani això.